A la comunitat valenciana es calcula que al voltant de 50.000 persones pateixen algun tipus de trastorn mental greu. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, amb motiu del Dia Internacional de la Salut Mental, ha inaugurat unes jornades organitzades pel seu departament en les quals s'han presentat les propostes i documents per a l'atenció integral a les persones amb malaltia mental. Mònica Oltra ha explicat que la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives vol liderar l'aprovació d'un pacte autonòmic per a l'atenció integral, social i sanitària de les persones amb trastorn mental greu. Aquest treball importantíssim mai abans s'havia pensat ni desenvolupat en tots els anys que té la nostra autonomia. Va aparèixer la necessitat de redactar el primer pla valencià de rehabilitació i recuperació de persones amb trastorn mental greu, al voltant de 40 persones, entre professionals sanitaris, sociosanitaris, socials, moviment associatiu de persones usuaris, de familiars, tercer sector, etc., heu vingut treballant conjuntament i intensament des del passat mes de gener i ara podem dir que ja està pràcticament acabat. Un document que només és un primer pas cap a l'atenció de les persones. El segon pas, i ja parlem de futur, és el que esperem presentar-vos en desembre, que serà el Pacte Valencià per l'Atenció Integral Social i Sanitària de les persones amb trastorn mental greu. La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives traurà a concurs públic el proper any l'adjudicació de 100 noves places per a persones amb trastorn mental greu, una ocupació que permetrà ampliar la xarxa de recursos residencials dirigida a aquest col·lectiu. La Generalitat garantirà que aquesta xarxa residencial siga de caràcter universal i atendrà a totes les persones amb aquest tipus de malaltia.